Buenas a todos, soy Mónica y vos doné la bienvenida al espacio de talleres familiares de Lendo de Valencia. Hoy vos propose que fem castell de colors, pero no castells a mezcales ni a torres, sino castells al cel. Vos conto. Ya sabem que la pirotecnia es una tradición característica de Valencia. De día, el soroll, y de nit, les llums prenen el cel. Aleshores, vos invito a convertir-vos en pirotècnics i pirotècniques de la pintura per a fer el nostre trosset de cel. En tot això, començarem a fer el taller en uns moments. Anem a utilitzar una tècnica que a mi m'agrada molt. Espero que a vosaltres també. Vos mostro un exemple i vos vas contant. El primer de tot, hem de pensar com volem decorar el nostre tros de cel. Una vegada ho tinguem clar, agafem la pintura blanca i anem dibuixant sobre la cartolina. Després, repassarem aquest dibuix en la cola. Hem d'anar en compte que en les línies fines no posar molta cola per a que no es campi. És important utilitzar una botella amb l'eixida fina per a controlar la quantitat de cola al dibuixar. Ha de quedar així, més o menys. Acabat això, posarem sal per damunt de tot el dibuix i uns minuts després la llevarem colpejant un poc la cartolina sobre la taula. I ara, el moment de pintar. Això és el que més m'agrada. Hi ha que diluir bé la pintura amb aigua i posar-la amb el pinzell poc a poc, apenes tocant. Veureu com quan el pinzell entra en contacte amb la sal, aquesta absorbeix la pintura i li va donant el color al dibuix. Us aconsello que abans de començar amb el dibuix, feu proves en una cartolina. Una vegada set, quedaran aquesta textura. Vale. Esteu preparats i preparades? Doncs així vos deixo el llistat de material per a que prengueu nota i podeu començar.